Els millors moments del mes de març. Començarem el recull dels millors moments d'LM del passat mes de març, recordant la gran festa que una famosa empresa de caramels va realitzar a Canet. Tinc la següent notícia. Xupa Xupa. Xupa Xupa. Xupa Xupa fa 50 anys. Tinc notícia que han celebrat a Canet, bueno, que cap de setmana volen celebrar a Canet de Mar el seu festival off del Xupa Xups. Ui, això serà una festa. Volen fer un macro gran festival de gran Xupa Xup on el posaran enmig de la riera i tothom podrà anar allà i xupar-lo per provar els nous gustos. Ai, mira! Oh, com xarrupa! Bueno, aquest dissabte, qui vulgui xupar Xupa Xups, que vagi a la riera Domènec, hi haurà un gran Xupa Xup on tothom podrà xupar el Xupa Xup. Potser regalen 50 Xupa Xups. No sé. Tu Que tinc la notícia davant és que n'estic mirant. T'has vist Xupa Xups? Ah, Xupa Xups. Estan molt obsessionats aquests, La història comença així. Diu, Xupa Xups va néixer a una peseta. Flipa. Flipa. O sigui, tenies una peseta i podies pillar un xupa-xup. Ara pillar un xupa-xup i com a mínim val 25 cèntims. La polla, 35 o més. Què diu ara? Què diu? Mare Déu. Espera, voleu que us llegeixi números? Us llegeixo números. 1993 se ha vendido 30.000 millones de chupa-chups. En España, ¿no? En este mismo año. Y calcula un montón. Demasiado. Calcula 2 años, ¿no? Espera, que hay más. Diu Francia. Diu 10.000 millones de chupa-chups vendidos fueron alcanzados. Espera, no s'ha acabat. 20.000 millones de chupa-chups. En todo el mundo. En 1991 se puso la mancha. A la fàbrica van posar una mancha, diu. Una mancha de xupa-xups. I en Rússia. Bueno, que hi ha xupa-xups a tot el món, tio. Fins a Xina. I fan 50 anys i que van començar una passeta amb lugares que estan, deuen estar guanyant molts de milions. Els hi felicitem, no? Molts anys. Felicitats. Un aplaudiment. Des dels agents de Canet i des del Disculpin les molèsties. Continuarem desvelant les veritables raons del canvi climàtic. A Canet ja ha arribat i estan passant coses molt estranyes. Doncs notícia d'última hora. Canvi climàtic només a Canet de Mar. Ho vam veure tots, els que estàvem a Canet. Pedregada, no? Pedres d'agís blanc. I no venien de la ràdio, Que algun moro que viatjava amb avió es va fer unes cagarrines. Van caure radicalment 2 milions o 40.000 milions de pedres d'aquestes, diríem, de 25 grams. Perlita bona. Van caure defecades des d'un avió cap al poble canetenc, deixant així un poble nevat on feien més de, diríem, 20 anys que no es nevava. Esperem que ningú de Canet llapés aquella neu, ni fes gaires ni nots. Jo he vist com a gent amb uns quants gossos molt marejats de tant de menjar gel cagat. Déu meu. Pel moro. Cagat pel moro. Va bé avisar-ho, per si torna a caure una pedregada d'aquestes, com a mínim. No. Ens omplirem les butxaques, no? Clar. Doncs ja sabeu, el canvi climàtic no és tan clar. És més fosc. Després de descobrir la veritable procedència de les boles de gel caigudes a Canet, el doctor Eureka ens té preparada una trucada putada, en la qual descobrirem que els detectius són molt observadors. Socorro! Sí? Hola, bona nit. Bona nit. Bona nit, miri, sóc el doctor Eureka. Vostè és detectiu? Sí, digui'm. Ah, val. És que he trobat l'anunci i tinc un problema, però no sé si vostè em pot ajudar. Qui és, vostè? Sóc l'Eureka. Eureka, visc a Canet de Mar. Digui'm. Val. A veure, tinc aquest problema, que visc aquí al carrer de la Font i cada dia quan m'aixeco al matí em trobo jo una muntanya de merda davant de casa. No sé què collons me la posa. Jo tinc dubtes que siguin els del bar. Tinc un bar a davant. Bona gent, però no ho sé. I estic per posar una webcam, però em surt molt car. M'han dit els tècnics que és caríssim. Jo no sé, he pensat en un detectiu privat. A veure, que sortirà més car. em sortirà més car. Sí, clar. A veure,
Això, només que vingui un parell de dies, ho pot esbrinar, no? O què, com ho veu? No sé, em sembla una mica conya tot això. Bueno, és un problema que tinc jo, no sé, a mi no m'agrada recollir la merda dels altres. Ja. Pues mira, no sé, no sé què dir-te. Bé, deu tenir molta feina, no, vostè? Sí, no sé, que et coneixem, tu i jo. No, a veure, on te vius, tu? Jo a casa meva. Home, jo m'ho penso, que vius a casa teva, però Que dic ets d'aquí a la ràdio. soc de Canet, jo. Ja, doctor Eureka, no? Doctor Eureka. Carrer de la Font. Sí, li sona el carrer. No, no es fa, no. No et sona, no. Pues sí, soc de Canet de Mar. Ja. Llavors, com ho veu per plantejar el dubte de veure qui deixa la merda? Pots fer guàrdia al peu de la porta. Jo crec que m'ho fan entre les 4 i les 5, però clar, entre les 4 i les 5 jo estic dormint. És unes molèsties. És el que passa. Ja. Llavors, què? Dono un telèfon d'algun altre company detectiu o poso la webcam? Què em consella? Posa la webcam. Sí, vols dir? Sí, home, Jo és que d'internet en sé poc, Sí, doncs posa una càmera de vídeo normal i corrent. No me podies venir a instal·lar tu, això? Ja que ets detectiu? Jo no instal·lo. Tu només investigues. Això mateix. I quin ha sigut l'últim cas que has fet? No? Va, digue'm quieta, que fa gràcia. Vinga, va, t'ho explico, sóc el doctor Eureka. I t'explicaré la veritat, perquè és que si no, els que s'estan escoltant no ho entendran. Estem aquí a Ràdio Canet fent el programa El Disculpin les molèsties, no sé si el coneix vostè. No coneixo Ràdio Canet. Bé, doncs explico, és una ràdio local del poble, hi ha un programa que a mi em conviden, cada setmana em conviden, els dimarts. I bé, em fan fer una trucada i em fan buscar un detectiu o un conseller d'animals, Lo normal. desallotjar una piscina, jo què sé, coses d'aquestes. I avui buscàvem un detectiu, jo amb un parell de pit i collons, no? Pel problema de la merda, perquè és que és desagradable. La merda és el que té, que és desagradable. Sí, a veure, si fos meva, dius, a veure, no em faria tant de fàstic, no? Però, clar, vés a saber, igual és un gos o no sé, vull un detectiu jo. El que deia jo. Bé, no sé. No us coneixia, Ràdio Canet, dius? No us coneixia. Doncs ja ho sap. Ja ens veurem. Doncs moltes gràcies. Com et dius, sisplau? Jo sóc el detectiu. Ja sap que ets detectiu. Pues, molt bona nit, detectiu. Moltes gràcies per la teva col·laboració amb Ràdio Canet i... Molt bé, doncs si un altre moment et puc ajudar, ja ens trucaràs. Vinga, moltes gràcies i disculpi les molèsties. Vinga, bona nit. Bona nit. I per finalitzar el recull dels millors moments de l'EM, recordarem la solució final del concurs del primer trimestre. La pregunta filosòfica. El doctor Eureka ens va deixar quadros. Y la respuesta de la frase es la nada. Aviam, bueno, qui? Es la nada. Nada es mejor que Dios. Nada es peor que el demonio. Y si nada comes, te mueres. Pues muy bien, me ha dejado a cuadros, doctor Eureka? Els que són catalans, la nada és res. És res. És res, Perquè ho sapigueu, O sigui que no ens entenguin aquí a casa nostra. Ja podeu dormir. Hòstia. Que n'és d'intel·ligent aquest? Quina ironia, quina cunyeta... No, això no serveix per res. Això no serveix per res. Manda huevos. Ràdio Canet. Disculpin les molèsties. Hi ha una gana que ens mengem els micros. A veure si ens trobem algun oient pel carrer i ens el mengem. Setmana que ve més, disculpem les molèsties, els dimarts, a partir de les 10 del vespre. Disculpeu les nostres misèries, ja ho sabeu. I a menjar-se el bot. Ràdio Canet, 107.6 de l'FM. Disculpin les molèsties! Canya pachanga, canya pachanga, canya pachanga, canya Ai, pachanga, tripi. canya pachanga, canya pachanga, Tripi, loqui. Ñau. Las arañas cuelgan de la pared, pero yo cuelgo de una palmera que en la playa se sustenta.